veurem l'any que passa a la Som Moix. Juana Martorell i Pau Albertí també han valorat un escenari radicalment diferent. El que afronten aquests equips, els equips balears, que disputaran el playoff després a tercera divisió i també a segona divisió B per ascendir a la segona divisió A. Dos mesos d'entrenament sense partits amistosos, amb la pressió de jugar-se l'ascens, en el cas de l'Atlètic Balears, en 90 minuts, o en tres partits com a màxim, com és el cas de la Penya Esportiva o de la Unió Esportiva a Eivissa. En parlen els dos experts. La plantilla que aconsegueix qui amb menys temps, màxim rendiment, però estem xerrant de 90 minuts. És que 90 minuts jo ho veig... Ostres, no te vull dir una mona de l'aire, però que és... Quasi. Sí, eh? Jo diria que és una mona de l'aire. No hi ha favorits aquí. No hi ha favorits perquè, a més, hi ha una altra circumstància per jo primordial. És que no són professionals. Què significa no ser professionals? Que molt d'ells van a fer feina cada dia. Vull dir, aquí no, sí que no hi ha cap favorit. Jo no apostaria per ningú. Te pot donar una sorpresa. Com si el Felanit puja directe, mira què t'ho dic. El factor activació i el factor psicològic serà determinant. El factor físic, jo crec que més o menys m'entendran tot, perquè no hi ha equipos que estiguin a baix ni equipos que estiguin molt a dalt, tothom entendrà. Però és el punt aquest de competitivitat, jo crec que marcarà la diferència.